Sí, a veure, gràcies per les respostes. Pep, ja ho he dit a la intervenció, que aquí ningú està demanant que els veïns no paguin el que han de pagar, en som conscients i ho han fet bastant, durant bastants anys. De fet, si es va dissoldre en el seu moment la Junta és perquè van acabar una mica farts d'anar pagant sota la promesa d'una recepció imminent. Llavors, d'això ningú en té cap dubte. El que sí que és veritat és que està inclòs en el pla de ferms. I llavors, gràcies per la resposta de les parcel·les. Si tècnicament és més adequat a la primavera, doncs endavant. En tot cas, estaria bé que els veïns rebessin una resposta, perquè aquest requeriment l'hem fet nosaltres, que no som representants de ningú, i estaria bé que rebessin aquesta resposta. I en quant als hidrants, entenem que és complicada la relació amb altres administracions, però novament, vull dir, ens trobem amb problemes que poden acabar sent problemes de la població salonina i que hauríem d'intentar evitar, doncs, això, no? Que anar passant pilota entre les administracions. És a dir, jo entenc que podeu estar molt més compromesos i estar molt més a sobre vosaltres, que sou l'administració més propera al ciutadà, que no pas, doncs, Agbar o la Diputació o qui sigui, que és una administració molt més abstracta i distant del ciutadà.